guanyador era per la Maria José Segura Pérez en el clan de Lluís, la Victòria i les Tres Portes. Gràcies. Moltes gràcies per haver vingut, com us deia abans, a les famílies, per participar en el nostre concurs de microrelats. Ara, a continuació, i abans de passar a les Nadales que ens queden, farem el lliurament també d'uns premis. La professora Marian Rojas, que porta el tema Escoles Verdes, els cartells, i Javi Carrasquer, sisplau. Sortiu que farem un lliurament dels premis al concurs de cartells del malbaratament alimentari. Sí, sisplau. I els guanyadors del cartell guanyen la Gemma Algueró i el David Calvo de segon d'ESO, sisplau. Si voleu baixar. Recordeu que vam dedicar la setmana de prevenció de residus on guanya el malbaratament alimentari. Sí, Gemma, David, si podeu baixar. Recollireu el diploma i un regalet. Un fort aplaudiment per a la Gemma i el David, que vam fer un cartell molt meritori explicant que no hem de malbaratar els aliments. Moltes felicitats. I a la resta que vau participar, enhorabona. Moltes gràcies. Moltes gràcies i felicitats. A continuació, Javi, el concurs de postals, si recordeu el teniu allà al panell, una mostra, recordeu el concurs de postals de Nadal, que és la felicitació que enviem a les famílies, instituts, institucions i persones diverses. Enguany la guanyadora, com ja sabeu, és Cristina Zandovas, de segon d'ESO, sisplau, Cristina, si pots vindre. Moltes felicitats per la postal que vas dissenyar i idear, la tens allà emmarcada i penjada. Moltes gràcies. I a tots els que vau participar, cadascú amb la seva particularitat. Moltes gràcies a tots. Em comenten que el partit de futbol, les finals ja estan a punt, que falta una miqueta, i així que ara el que farem serà continuar les Nadales. Ara a continuació, llatí i grec, l'alumnat de llatí i grec amb la professora Cinta Cabrera. Sortim aquí al mig del vestíbul, que fareu les cantades en grec i en llatí.